Felícia Fuster, del llibre Aquelles cordes del vent, del 1987. Mai. No tinc rellotge ni destí. Tinc fred, en el meu test gelat no hi creix cap mot per abrigar-me. Només el gran desert dels telegrames muts, dels àugurs o dels nàufrags. El passaport que riu ja no m'inventa el cordam dels viatges ni el llapis a color, inútil, damunt les meves mitges blanques. Hauré d'anar-me'n, sí, a peu. Àver com l'Eure, el tren no passa. Tant és. Si algú em veiés creuar els records, li diria: detura'm i digue'm que no sóc, que ja no porto. No tinc rellotge ni destí, ni mocadolla de llet, ni cel de pomes. Els peus feixucs em cauen. El cap em pesa com un món i se'm desfulla. La pell se'n va, ja no ens trobarem més. Tinc fred, tinc por. Tinc aquell fred immens que sols el cor mesura. El que no donen més que els vius. El fred que no s'enterra mai. Maria Dolors Girbau, si us interessa.